tiene poder, ella tiene poder. Claro, ella es poderosa, claro, ella tiene poder. Rapa, sí, ella tiene poder. Ella tiene poder, claro, ella es poderosa, claro, ella tiene poder. A ritme de paret. Així ha fet aixecar Patricia Don dels seus seients als canovellins que aquest divendres han volgut veure i escoltar en directe el pregó de la Festa Major en un auditori de Can Carrencà ple a vessar. La ballarina i ballaora ha protagonitzat un pregó molt emotiu en què amb el ritme de la rumba catalana ha volgut posar èmfasi en els valors que té Canovelles i oblidar els conceptes injustos amb els que diu que sovint es vincula al poble. El Paret és un dels principals promotors i creadors de la rumba catalana. És algo que entra dins del flamenc de tota la vida. A la gent li encanta, el món sencer coneix la rumba catalana i crec que a Canovelles li havíem de fer aquest petit canvi de Barcelona a Canovelles per portar-lo aquí al nostre terreny i perquè tingui encara com més força el ball i que ho disfrutem més. Don ha insistit molt amb els punts forts que té Canovelles, amb la seva gent i amb el seu teixit de comerç i cultural, i amb la necessitat que es té de tornar-hi sempre. La ballaora s'ha mostrat sorpresa per la bona acollida del pregó i també pel fet que ella hagi estat l'encarregada de portar-lo a terme. Molt bé, molt maco, no m'ho esperava, la recepció de tota la gent, de tota Canovelles i de la gent que ha vingut a veure. Estic molt contenta i amb moltes ganes de Festa Major i de ballar molt. Això va sigut de sorpresa amb l'Emilio, la Yolanda, la Flor, la gent d'aquí de Canovelles, de l'alcaldia, i m'ho van dir així com de sobte, i dic sí, si vull, sí, em ve de gust, i si volia compartir aquest moment, que és molt maco. Ahí está, esa hechicera gitana, con su poder de llenarla de ilusión, también cambiará tu vida, pues su Cristo, su buena suerte, salud, amor y fortuna, si se lo pide con devoción. Al final, el pregó ha servit per començar amb energia i l'autoestima pels núvols abans d'iniciar els actes de la Festa Major.